i doncs ara te sorprendré. Perquè ara que jo just van a començar la tercera ronda, jo mentrestant espero un segonet, rei, un segonet. He fet un petit ensai i mireu què m'ha mostrat a fer. Hola, Andreu. Com anem? Molt bé. Avi, doncs. Comences tu, Norbera? Ah, començo, tens raó. Sí. I ara cap a on havia d'anar jo? Ah, no me'n record. Ja per aquí. Au, ara tu. Per exemple, aquí. Avi, doncs. Jo ara temàtic i esta. No. No, Àngela, no anem. Ens quedem, ens quedem. Aquí, aquí, aquí. Bueno, l'altre. Aquí. I ara? Àngela. Jo, per exemple, aquí. I jo, cap a on he d'anar per matar? Jo, cap aquí. Àngela nostra. Au, que mate. Escolta'm una cosa. M'arriben per aquí. Gràcies. M'escoltes o no? No, que bé fem, mireu. No, escolta'm. Que bé, mireu, mireu. Mireu molt bé. Mira-la. Escolta'm bé. Que m'ha mostrat un 10 aquest lot. N'Andreu, un 10. Ara l'he deixat començar, que ara és veure que els ha de jugar aquest torneig. No m'escolta, ella. I jo un 25. Què vol dir? No me sent. N'Andreu, un 10 i jo un 25. No, escolta'm una cosa. Digues, digues. Que me diuen per aquí que has fet la jugada del pastoret. Jo no entenc ni idea. Vull dir, supos que deu ser així. És així, és així, m'ho han dit. És una jugada que entre les quatre mogudes... Jaque mate. Ah, veus. Tu volies acabar de qualque cosa. I d'això he fet. Però abans xerraven amb en Manuel. Veniu, veniu, que vos presentaré en Manuel. En Manuel és, dirien, l'àrbit de tot això. Ah, sí, sí. I Manuel, jo una cosa que no entenc és que tenen 5 minuts cada un. 5 minuts cada un. Són partides de ajedrez que se llama ajedrez relámpago. Si en los 5 minuts que tiene un jugador no es capaz de hacer todos los movimientos para terminar la partida, pierde la partida por tiempo. Entonces esto los hace que tienen que ser capaces de administrar muy bien el tiempo. Porque si juegan muy rápido... pierden porque hacen jugadas malas, pero si juegan muy lento pueden perder por tiempo. I tu me deies, Manuel, oh, una Déu cosa meu, que ara mateix ho veus, i és que aquí, és un esport on és físic, no se requereix, no necessitem per res, perquè aquí se tracta tot del cervellet, i aquí veus que participen nins contra adults. Sí, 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 esto es un deporte genial en el sentido de que pueden jugar tanto niños contra adultos de igual a igual, y niños muy pequeños contra adultos muy grandes y jugando de igual a igual. Ja ho veus, una monada. Bueno, anem a veure amb aquests nens que estan tan concentrats. Mem, per exemple, aquest nen que aixeca el braç, què ha passat aquí? Que li he menjat un peón, ja està jaque i m'ha menjat i no me podia menjar perquè estava salsi. I això què se diu? Fer trampes? Això és fer trampes? M'engarrufes. Una jugada il·legal no se puede hacer de mover y quedar el rey con el rey bajo ataque. Ese rey queda bajo ataque del alfil. Ay, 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 ay. Este ritmo de juego, a la primera jugada ilegal se pierde la partida. Això és molt tècnic. Bueno, rei, que no se pot fer. Ara aquí, s'esperta. Ja ha guanyat nada. Mireu. I d'ara, per aquí, en tenim un de petita. Mireu aquest petita que està concentrat. Men, qui és que guanya aquí? Tots dos, estem empatats. Tots dos estaven empatats, mem, i jo m'han dit que aquest ninet són molt bons, a tu no t'imposa, perquè jo amb aquest ninet tan petit. I tant, moltíssim. T'han guanyat mai, tan petit on ets, o no? Sí, i més petits. I més petits encara, perquè tu quant d'any tens? 11. 11, i tu, se pot dir? 27. 27, ja, que vos pareix. I com va l'assumpte, què trobes que passarà? Bueno, ara ho veurem, estem aquí lluitant, ara ho veurem, no ho sé. No ho sabem, bé, que hi hagi sort, que hi hagi sort. I mirava aquest petit arcí està concentrat. Què nom, tu? Miquel. Miquel. I com vas a junto? Bé. Bé, guanyes o no? No, no va molt bé, no va molt bé, me pareix. Ah, claro, perquè jo te destorpi, claro. Uep, qui és que ha guanyat aquí, qui va donar-ho sa mà? Tu has guanyat. Mami, què nom, tu? Daniel. Mami, conta-mos aquesta darrera jugada que has fet. Com ha estat? Mami, què ha fet? Jo pot ser dama aquí, fent un hacker. I ell ha posat el rei aquí i és una il·legal perquè estava al fil protegint aquesta casella. Tu t'has enterat, Àngela. No m'has vist, no passa res, rei. Bueno, i d'aigua vull fer saber, perquè antes en Manuel mos contava, que jugar 2 hores d'escacs a la setmana augmenta el coeficient intel·lectual de la gent. Així que si coneixeu qualcú que li faci qualque punt, i l'apuntava a classe d'escacs, i ja ho veurem. Bueno, quedem aquí. Bon dimarts a tothom, que vagi bé.